El segon partit de la final de l'Hockey Lliga entre el Liceo i el Reus va començar de la pitjor manera possible. Al minut 3, quan el Reus havia gaudit d'alguna bona ocasió per fer el primer, un xut de Di Benedetto des de la distància es va esmunyir entre les cames de Càndid Ballar i es va convertir en el primer gol dels gallecs. El Reus, però, va respondre ràpidament. Una gran jugada individual de Diego Rojas va acabar amb el gol de Sergi Aragonès, que va aprofitar l'assistència al segon pal del xilè. En el millor moment dels ganxets, Raúl Marín va superar Carles Grau des del punt de penal, capgirant el marcador i celebrant una diana mesos després. Àlex Rodríguez va superar Càndid Ballar conduint la bola i rematant amb el porter completament estirat, situant l'empat en el marcador. El Liceo va jugar al límit del reglament durant bona part del partit, com demostra una picabaralla iniciada per un cop innecessari i voluntari de l'ex del Reus a Sergi Aragonès, que els àrbitres van resoldre amb una blava a cadascú i on fins i tot algun integrant de la banqueta coruñesa hi va voler prendre part. A la represa, la sort va somriure al Liceo. Maxi Oruste va fer el tercer del tajo en copa amb un golaç tallant la bola, una acció que va anar a l'escaire de Càndid Ballar. Aleshores, una desafortunadíssima acció entre Ballar, Salvat i Di Benedetto va acabar amb el gol en pròpia i va deixar el duel sentenciat. Amb la desena del Reus, Adroé va fer el cinquè. Sincerament, no crec que el resultat reflexi el que s'ha vist a la pista. I avui hem jugat un molt bon partit, molt seriós. Ens ha faltat, ja et dic, el premi de poder-nos emportar aquesta victòria, que si el partit hagués estat igualat fins al final, jo crec que hagués pogut ser. Per tant, em vaig amb lectures sempre positives. Aquest equip ho dona tot cada partit, cada segon, cada instant. Avui hem tornat a ser super solidaris, super competitius. Res a dir. Ara el Reus es juga les seves possibilitats d'aixecar el títol aquest divendres al Palau d'Esports i aquest equip mereix que la Bombonera estigui plena fins a la bandera. Amb tot, la pista de bàsquet del Reus Deportiu va ser l'epicentre d'una nova festa de l'hoquei. Després del desplaçament en massa al Palau Blaugrana, on va semblar que el partit es jugués a Reus i no a Barcelona, un bon grapat d'aficionats va sumar-se a gaudir dels partits de divendres i diumenge a la pantalla gegant que va instal·lar el Club Roig i Negre. A més, un equip de Canal Reus va encapçalar la retransmissió en directe d'ambdós partits, on també es va interactuar amb els aficionats. Avis, àvies, pares, mares, fills, filles, joves i grans que van celebrar, lamentar els gols del rival, criticar l'arbitratge i, sobretot, van donar suport al seu equip en els dos primers partits de les finals de l'Hockey Lliga.